La discriminació a l'Estat és molt elevada i a la mateixa hora alarmant, on diu que ni més ni menys que el 40% de la població va afirmar que li molestaria molt o bastant tenir de veïns a una família gitana. Avui, aprofitant aquesta intervenció i l'oportunitat que m'han donat de poder donar aquest discurs, vull enviar un missatge alt i clar. No a la discriminació gitana. Que se acabe el silencio. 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 Una, dos, tres.